Hola, què tal? Benvinguts i benvingudes al 26è capítol ja del videopodcast de sèries de Catalunya Ràdio. No sé vosaltres, però jo de tant en tant tasto alguna de les sèries que em proposen els algoritmes de les plataformes i de vegades l'encerten. En aquest cas, una de Netflix, que no pretenia ni molt menys veure sencera, però me l'hem passada en 3 nits. 3, 2, Quicksand. Primera producció sueca original de Netflix i d'aquelles sèries que costa dosificar. He de dir que no és cap meravella, de fet, se li veuen les costures per seguir una fórmula i fer un producte addictiu, però penso que si no li demaneu que sigui el que no pretén ser, és satisfactòria i per això la recomano avui. Està basada en un best-seller homònim adaptada per una de les guionistes principals de Brøndbroen i ens presenta el malson d'una estudiant de 18 anys, que de fet els acaba de fer, empresonada sota l'acusació d'haver planejat i perpetrat un tiroteig al seu institut. Una massacre que sorprèn tot el seu entorn, perquè fins al moment sempre havia estat una filla i una alumna exemplar, i que a mesura que avancen els capítols, només 6, per cert, s'intenten encaixar les peces i posar llum a la foscor, com diria Carles Porta. I aquí he de fer un parèntesi, perquè jo tinc un subconscient molt original a l'hora de dissenyar malsons, però amb Quicksand sí que m'ha interferit. Per tant, aprofito per dir que no és la millor opció per veure abans d'anar a dormir. Punts a favor, sobretot la protagonista. A mi m'ha agradat moltíssim la seva interpretació i això que no ha fet gaire ben bé res com a actriu després de la sèrie. I també l'estructura és encertada. La podríem dividir en 3 actes, que no detallaré perquè no vull que estigueu a l'expectativa de res, però penso que forma part d'aquesta fórmula que us deia per fer-la addictiva i per mi funciona. I tot i no ser una sèrie imprescindible, com deia, hi ha milers d'opcions millors, sí que queda molt ben tancadeta i, escolta'm, és una bona aposta per quan no vulgueu invertir massa temps veient una sèrie, són aquests 6 capítols tancats, no hi haurà segona temporada perquè és minissèrie, i, doncs, carn de marató, d'allò que t'hi poses i necessites acabar. És el meu germà, que quan torna de treballar xiula. I res, el proper Sèries i Punts sí que us en portaré una d'aquelles que s'ha de veure sí o sí, perquè al final el meu objectiu és que no perdeu el temps en tonteries. Però, ei, que et pot venir de gust una sèrie d'aquestes poc ambicioses de Netflix. Fins la setmana que ve!